Bon dia. És que estàu telemàticament, mos sentiu? Sí. Perfecte. Bé, bon dia a tots i totes. Anem a començar aquest plenari. El primer de tot, el primer punt, hem de ratificar el caràcter urgent de la convocatòria. És que vos explico que és urgent perquè hi ha una sèrie de punts que són bàsics abans de final del 31 de desembre, abans del 31 de desembre, i són els punts 4 i 5, i per això han convocat aquest plenari. Ratificar l'urgència. Bàrbara, ¿me permites? Però sigui un ordre, primer, si vos sembla, que votin els d'aquí i després jo aniré anomenant els que estan telemàticament i no me'ls farem un lío. Vos sembla? Molt bé. Pep? Sí. Agui? Sí. José Manuel? No. Bueno, sense sí i un no, queda ratificada l'urgència. Sí. Passam al punt número 2. Examen i aprovació de data de la sessió extraordinària de data d'avui, de l'11 del 21. Bueno, puc donar la paraula? Sí. En aquest acte ja va venir el darrer plenari, per part de José Manuel va demanar que se fes un afegitó sobre l'exposició de motius que ja figurava també la proposta que havia presentada. Malgrat tot, va demanar que s'inclogués dins l'acte una intervenció oral que va tenir per defensar la seva moció. Aquesta intervenció oral la va passar per escrit, la vam passar de tots, i únicament hem demanar-vos veure si aquesta intervenció ha de figurar o no ha de figurar a damunt acte. La intervenció, una vegada llegida, des del meu punt de vista, s'adapta bàsicament a el que havia dit en el plenari. Jo volia dir una cosa, jo penso que és una opinió també en aquests moments, jo penso que aquesta vegada s'ha d'incloure, però torno a repetir, ja ho hem dit vegades, que si quan s'explica una cosa, perquè això no és un acte un diari de sessions, com en el Parlament, però en aquell moment que costi, si vos sembla, així com va dir ell, però després, si el resum que se fa no perd el sentit de lo que se vol dir, crec que s'ha d'anar bé. Bé, esteu d'acord amb incloure aquest test? Perdona, Sí. ¿me permites, Bárbara? Sí, el problema que hay es que en este caso concreto el acta que se plantea, no sé si es que no me he enterado bien, pero el acta que se plantea no ha incluido el documento que yo presenté. Yo puedo presentar los documentos, lo presenté por escrito, pero puedo presentar los documentos informáticamente para evitar el tener que teclearlos otra vez. Y después yo preferiría, no sé si hay que hacerlo constar ahora o después, que las intervenciones que yo hago explicando el argumentario, que no está incluido en la moción, se incluyesen todas en el acta. No sé si esto vale con una afirmación genérica o en cada momento se tendría que decir. Yo recuerdo que el que tiene que hacer el acta es el secretario. Entonces, Sí. si estáis de acuerdo o no estáis de acuerdo, ya a la hora de aprobarla es un tema vuestro. Sí, no m'agrada el que mos afecta ara. Si esteu d'acord en que s'inclogui? Sí, val. Els que esteu telemàticament? Pep, Agui i José Manuel? Sí. Val. Bueno, quedarà inclòs l'escrit que teniu tot el rebut, que era per justificar la proposta que ell havia presentat. Vale. Val, i d'ara, en aquest cas, aprovar el acte. S'aprova per unanimitat. Sí. Sí, s'aprova per unanimitat. Passam al punt número 3. Examen i aprovació de l'acte de la sessió ordinària anterior de data 2 del 12 del 21. Teniu alguna cosa a dir? L'aprovau? Sí. Esteu telemàticament? José Manuel?
Sí, sí. Aui, Pep, Sí. Bueno, queda aprovat per unanimitat. passam en el punt número 4, prèvia ratificació de la inclusió del present punt de l'ordre del dia, examen i aprovació proposta de sol·licitud de pròrroga del termini per a l'inici de l'execució de les obres de la concessió atorgada a l'Ajuntament d'Alcúdia de 6 balnearis i obres complementàries a un tram del sector 1 de la platja d'Alcúdia. Prèviament han de ratificar la inclusió a l'ordre del dia. Esteu d'acord en que s'inclogui a l'ordre del dia? Sí, Els telemàtics? Perdoneu l'expressió. sí, José Manuel? sí, sí. Val, perfecte. Ara anem en el fons de la qüestió. Domingo, per favor. El que tenim aprovació és una sol·licitud d'una segona pròrroga per l'execució de les obres dels balnearis Naus. Dins l'expedient teniu un informe del Departament d'Obres que explica perfectament quina és la situació. Estem en el punt de que el dia 25 de març del 22 havien de començar les obres per diferents motius que, com he dit, estan explicats tant a la proposta com en l'informe del Departament d'Obres. No serà possible i per això demanem una segona pròrroga per tal de, primer, poder fer les obres després de la data que molt marcava la primera pròrroga i segon, també demanant per poder explotar aquesta temporada d'estiu als balnearis, ja que si no els haguéssim explotat, la platja estaria un poc desatesa i també podrien causar un perjudici econòmic a les diferents empreses que opten a les concessions aquestes. Bàsicament, això és la proposta que duim a... Sí, Fina, digues. Nosaltres votarem que sí, és obvi, perquè aquesta concessió ha costat molta feina, molts d'anys tenint-la, i trobam que una segona pròrroga, a més m'ha assustat també l'informe quan diu que necessitau treure licitació als balnearis, que vol dir que a principi d'any no començaran les obres. No, perquè si començam a principi d'any ens poden trobar que durant l'estiu o fem obres o els haguem d'aturar perquè no donarà temps a acabar-les i la proposta que fem és enguany treure-los a la licitació i començar les obres en el mes d'octubre del 22, perquè puguin estar acabats a l'estiu del 23. Això és la proposta. Almenys si és vera aquesta vegada, perquè clar, és una segona pròrroga. Ara que s'ha aconseguit, teniu per fer-ho, els balnearis segon que estan molt antics, estan molt en mal estat, igual que el passeig del sector de la playa, que és el que ve després. Sí. Tant a una banda com a l'altra coincidim, vull dir, és una qüestió que ja hauria d'estar resolta, però com he dit bé, s'explica perfectament tot el procediment, quan ens van donar les pròrrogues, en el darrer moment les al·legacions que han tingudes que s'han de resoldre, també això ha causat, en aquest cas, dels balnearis, al·legació per part del BOP, també ha causat un retras més i ens trobam que d'aquí al dia 25 de març és impossible que es puguin començar les obres. Les propostes han multat, han parlat en costes i vull aprovar la sol·licitud oficial, per dir-ho de qualque manera, perquè se mos doni la pròrroga per poder començar les obres després de l'estiu, en el mes d'octubre, i poder tenir els balnearis nous ja per la temporada 23. Hem pensat que és la millor solució perquè, si no, si ara arrencàvem les obres antes de l'estiu, pràcticament no tenim temps de fer res. I fem obra en l'estiu o tenim els balnearis sense explotar i pensar que la solució millor era demanar aquesta pròrroga i començar les obres en el mes d'octubre. Sí, però hi ha lo de les al·legacions del GOP, però vull dir, si haguéssim pogut començar a l'octubre de l'any passat, en novembre de l'any passat. No, perquè si ja se va demanar una pròrroga. Si has mirat bé l'informe, fins al març del 2020 no se mos va donar la concessió, març del 2020, després se va haver de fer el projecte, se va haver de fer exposició pública, ha hagut d'anar a les conselleries que toca, i quan ja teníem totes les autoritzacions de totes les conselleries, se va posar definitivament exposició pública i és quan han tingut les al·legacions que s'han hagut de resoldre. El projecte ja estava fet. No, però se van haver de modificar els projectes perquè la llei va canviar, hi havia tota una sèrie de coses que s'havien d'actualitzar i se van haver de canviar el projecte.
i encara que estigués fet, s'havia de sotmetre a exposició pública. Del març de 2020, que demanaven el març de 2023, esperem al manco que no hagueu de demanar una tercera pròrroga. T'ha llegit l'informe, tant d'obres com el que diu, i està ben clar per quin ha estat el motiu de retrasos. És que n'hi ha molt de motius, vull dir, evidentment. Però és que el que s'ha de fer és fer-ho i no perdre aquesta concessió, potser per una tercera pròrroga. Jo el mes de maig. Segur que ho fareu l'octubre de 2022? L'intenció, evidentment, és fer-ho l'octubre de 2022 començar les obres. Com tu bé dius, és un tema que fa molt d'anys que lluitem i vull recordar que ha estat aquest govern que ha aconseguit l'aprovació definitiva dels 30 anys de concessió per poder fer aquestes obres. Què ha passat? Doncs els retrasos que tots coneixem que estan aquí damunt ben perfectament expressats. Això ho deia, el que ha costat de feina i anys, ara que ho teniu... Fos volem anar a fer les coses ben fetes, perquè si ara començàvem les obres, hem de fer obres en l'estiu. Hem de tenir balnearis en mig fer durant l'estiu. Jo crec que el més net i el més lògic és esperar que faci la temporada per explotar els balnearis durant la temporada i a l'octubre de l'any que ve començar les obres per poder-los tenir. És l'ideal, almenys si se farà. Si m'ha permès, les al·legacions del GOP són de dir 22 d'octubre del 2020. Clar, el març ja està molt curt per tot això i per tot el que ha explicat ell. Vull dir, sí, podríem en el mes de febrer, no sé si donava temps, crec que la cosa era molt ajustada. Per tant, per no, precisament per el que ha costat aconseguir aquesta concessió per 30 anys, etc., vàrem fer la pertinent conversa amb Costes i varen quedar que tornessin a demanar una pròrroga per anar més tranquils, perquè si no, ens trobàvem en l'estiu, com ha dit el regidor, amb obres damunt la playa, que tampoc que aquí tenim aquest problema. Però vull dir que l'intenció posa. Només una petita precisió, el que ha dit la Baldesa, que les al·legacions del grup no van ser dia 22 d'octubre de l'any 2020, sinó van ser dia 22 d'octubre de l'any 2021. Perdó, 21, sí, és vera. Perdó. Més intervencions? Sí, señora José Manuel, sí. ¿Tiene palabra? Bueno, lo primero, nosotros votaremos que sí, por las mismas razones que ha dicho Fina, porque yo creo que es hora de que esto salga para adelante y es una necesidad clara del pueblo, pero nuestro voto es un voto crítico. Primero hay una cuestión previa. No hay ningún informe jurídico que avale que el proyecto de acuerdo propuesto sea competencia del Pleno de la Corporación. No basta con que la competencia se dé por supuesta y exigir un pronunciamiento jurídico expreso. Los miembros de la Corporación han de ser debidamente informados por escrito. En la propuesta que se eleva al Pleno y en el informe de tramitación, a nuestro juicio, no se detallan precisamente todos los trámites seguidos. Las fechas concretas de actuaciones en la tramitación del expediente del proyecto técnico, deficiencias que no permiten evaluar la gestión municipal, porque yo creo que nuestra labor como oposición es evaluar la gestión del gobierno municipal en esa tramitación. Por ejemplo, se omite en la mención a la presentación la fecha de los proyectos técnicos por parte de los técnicos redactores, los trámites de la información pública. Con fecha 24 de marzo se notificó al Ayuntamiento la resolución ministerial de otorgamiento de la concesión con la condición de que debieran iniciarse las obras en el plazo máximo de 12 meses antes del 12 del 3 del 21. Con fecha 2 del 3 del 21, a instancia del Ayuntamiento, se concedió una única prórroga para iniciar las obras hasta el 25 del 2 del 22 y hasta el 24 del 3 del 23 para finalizarlas. Pero a día de hoy no se ha iniciado el expediente de contratación de obras. En este sentido, nosotros presentamos un escrito, el registro 12.619, en la que pedíamos información sobre la situación, modificaciones, rectificaciones, completaciones de las obras del balneario. Todavía no hemos recibido respuesta de este escrito. Está claro que estamos ante una situación que en esta legislatura de falta de transparencia, porque no nos enteramos bien de qué es lo que está pasando. Por lo que se refiere a la necesidad de aprobación del presupuesto del 22 para poder iniciar el expediente de contratación para la ejecución de obras, simplemente recordar que puede acudirse a la contratación anticipada que permite realizar todos los trámites de la licitación y formalizar
la adjudicación del contrato, esto sí, una vez que exista crédito del presupuesto del 2022. Sobre la falta de recursos humanos, el Gobierno municipal y los responsables políticos de personal deberían responder a la cuestión de por qué esta falta de personal, por qué no se retiene el talento. Son muchos los empleados públicos que manifiestan reservadamente el malestar existente de la plantilla porque da la sensación, nos lo han dicho a nosotros, que no se sienten queridos, se lamentan de la falta de liderazgo político, se preguntan si estamos ante un escenario tóxico y consideramos que habría que testar la plantilla de personal y conocer las causas de este malestar. Por lo que se refiere al Departamento de Contratación, estamos de acuerdo que faltan efectivos, pero no es menos cierto que la alcaldesa ha concedido una excedencia voluntaria a un TAG adscrito al Departamento de Contratación. En definitiva, a nuestro juicio, estamos ante una muestra de mala gestión del Gobierno municipal en asuntos exigentes y complejos. Dedicaciones exclusivas, dedicaciones parciales, Junta del Gobierno local, Comisión de Coordinación presidida por la alcaldesa, dietas, asistencias, pero los resultados de la gestión son un suspenso llamativo. Me pareix molt bé la seva opinió. En principi seran de balnearis, no seran de personal. De totes maneres, nosaltres hem fet el que hem pogut i estan fent més del que vostè s'imagina. De totes maneres, jo l'emplaç aquí, quan vostè governi, ho farà molt millor. Més paraules, per favor. Passam a votació. Sí. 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 Perdó. Aui? Sí. Pep? Sí. José Manuel? Sí. Queda aprovada la proposta per unanimitat. Passam al punt número 5. Prèvia ratificació de la inclusió del present punt de l'ordre del dia, examen i aprovació, proposta de sol·licitud de pròrroga del termini per a l'inici de l'execució de les obres del passeig de la playa a un tram del sector 2 de la platja de l'Alcúdia. Ratificar-se la inclusió. I és que està el telemàtics? Yo quería comentar una cosa. Nosotros estamos en contra de urbanizar el tramo 2 de la playa de Alcúdia. No queremos más cemento. Consideramos que hay que preservar este tramo de playa precisamente para... Perdoni, disculpi, senyora Anna. La urgencia. Sí. Es que no lo había entendido, señora alcaldesa. Sí, la urgencia la ratifico. Sí. Disculpe. Sí. Sí, vostè què diu a la prèvia ratificació de la inclusió? Sí. Ara sí podem passar en el fons de qüestió. Bé, en aquest cas és un cas molt semblant a l'anterior, perquè aquí es tracta de fer s'obres en el sector 2, el passeig del sector 2. Teníem un plaç per començar les obres fins dia 25 de gener del 2022. Demanàvem una pròrroga d'aquest plaç per poder fer l'octubre en vez de gener per poder començar l'octubre del 22. I ja m'avançaré una miqueta. Aquí no estem parlant de cap urbanització, ni estem parlant de fer res nou, sinó estem parlant d'arreglar un passeig que tots coneixeu que existeix, és un passeig de maresos que està en bones condicions i això causa un perjudici important tant a la gent que passeja com que fa esport per allà i també a l'Ajuntament perquè ha hagut de fer front a qualque indemnització per rompudes que s'han pogut produir. O sigui, no estem parlant d'una urbanització, estem parlant d'arreglar un passeig que ja existeix i per donar accessibilitat a més a la playa i comoditat als usuaris. Això un poquet avançant un poquet el que segurament me dirà el senyor Aranda perquè ja ho ha avançat antes en el seu moment. Bàsicament és això. També, com he dit abans, tant a la proposta com a l'informe està explicada com està la situació d'aquesta actuació i realment si teniu qualque cosa que demanar, molt de gust. Sí, hi ha paraules. Sí, digui. Nosotros hemos planteado propuestas alternativas a la propuesta de urbanizar el tramo 2.
un sendero más amable sin cemento, integrado en la playa, con recuperación de espacios de dominio público ocupados por particulares, que permitirán desplazar el sendero de la ribera del mar y ganar espacio de la playa. Esta es una condición aceptada por el Ayuntamiento, pero incumplida, al haber aprobado el condicionado del título concesional otorgado por la Dirección General de Sostenibilidad de la Costa y del Mar del Ministerio de Transición Ecológica. En suma, pensamos que el proyecto no es el proyecto adecuado. Bé, evidentment, Disculpi, jo hi ha hagut una cosa que no he entès. Vostè que deia, vol tornar a repetir dues paraules. La primera que ha dit, que m'ho he perdut. Que no està d'acord. Por favor. No estoy de acuerdo con estamos en contra de urbanizar este tramo de la playa. Pensamos que hay alternativas al proyecto, un sendero sin cemento, integrado en la playa, con recuperación de los espacios de dominio público, o sea, un modelo más sostenible. Això m'havia entès la primera que havia dit. Gràcies. sí, bé, com li he dit abans, no estem parlant d'urbanitzar res. Estem parlant de regular un passeig que ja existeix, que està fet de maresos i està en molt males condicions. I això causa perjudicis, caigudes, indemnitzacions, etc. Que a vostè no li agrada, ja ho sabem, perquè una de les al·legacions que ens rebut en aquest projecte precisament és una seva. Ja ho sabem que no li agrada. Per sort o per desgràcia, l'equip actual que governa aquest Ajuntament ha trobat oportú que aquesta era la solució ideal i aquesta és la que durem endavant. Més paraules? I ja passam a votació. Sí. Agui? Sí. Pep? Sí. José Manuel? No. El resultat de la votació 16 sí o no? Podem passar al punt número 6 de l'ordre del dia. Prèvia ratificació de la inclusió del present punt de l'ordre del dia, examen i aprovació, proposta de desestimació, al·legacions i aprovació definitiva de l'expedient modificació de crèdit 27 del 2021 per crèdit extraordinari i suplement de crèdit finançat en romanent de tesoreria per a despeses generals. Ratificau l'inclusió. I es que estava telemàticament, ratificau l'inclusió. Sí. Perfecte. Gràcies. Sí, bueno, duim a l'aprovació definitiva la modificació de crèdit que se varen endur el mes de novembre. El punt primer, desestimar les al·legacions presentades pel senyor José Manuel Aranda i segon, aprovar definitivament la modificació pressupostària 27-2021 que vàrem, com ja he dit, dia 18 de novembre del 2021. Era unes partides per comptabilitzar les despeses de l'aigua del casc antic, reposició d'equips informàtics, despeses diverses de cursos de català, manteniment de xarxes de televisió, tot formant un muntant de 114.820 amb 22 euros. Se desestimen les al·legacions, no sé si he pogut llegir l'informe, bàsicament perquè aquestes al·legacions versen sobre opinions del senyor Manuel Aranda, cap d'elles està contemplada a l'article 137 i per això és perfectament aprovable i desestimar les al·legacions. Qualsevol cosa que vulgueu demanar. Intervencions? Sí. Sí, senyor Manuel. Sí. La propuesta que se eleva al Pleno no responde a las cuestiones planteadas en nuestro escrito de alegaciones, que eran la falta de justificación de las consignaciones presupuestarias de gasto aprobadas respecto al servicio de agua que presta a casa, solamente en relación con eso en el casco antiguo de Alcudia. Además, el expediente que se eleva a aprobación del Pleno contiene una referencia errónea. Transcribe para su fundamento las cláusulas del convenio 18 del 7 de 1990, pero estas cláusulas fueron modificadas por la adenda del 23 de enero de 1992. En suma, solicitamos la retirada de los créditos extraordinarios propuestos por un importe de 85.000 euros, que se rectifique la propuesta elevada a Pleno y se justifiquen los aumentos de crédito propuestos previamente fiscalizados de conformidad por la intervención municipal. Més intervencions? Passant a votar?
Sí? Sí? Sí. Ah, perdó. Avi, Sí. Pep, Sí. José Manuel, No. Bueno, el resultat de la votació són 10 sí, 6 abstencions i un que no. Passem a bé, passam al punt número 7, prèvia ratificació de la inclusió del present punt de l'ordre del dia, examen i aprovació, proposta de desestimació d'al·legacions i aprovació definitiva, modificació de crèdit 03-2021, Consorci Ciutat Romana de Palència, per suplement de crèdit finançat amb baixes d'altres partides. Bé, donem aprovació, en principi, la desestimació de les al·legacions d'aquesta modificació de crèdit. Perdó? Ai, perdó, disculpeu, però vull ratificar la inclusió. Sí. Bé, en principi... Queda ratificada la inclusió per unanimitat. I ara no me fons, disculpeu-me. Primer, donem aprovació la desestimació de les al·legacions presentades pel senyor José Manuel Aranda com a portaveu de Podemos i aprovar definitivament aquesta modificació pressupostària de que se fa referència al personal, a part del personal de la Ciutat Romana de Palència. Heu vist els informes d'intervenció. Voleu dir alguna cosa? Sí, digui. Vamos a ver, aquí pasa lo mismo que en la desestimación de las alegaciones anteriores. Ni la propuesta ni el informe de la intervención examinan las cuestiones de fondo que planteamos en nuestras alegaciones. Era tal que la productividad y trabajo de superior categoría, justificación del supuesto incremento de la masa salarial superior al 0,9% y oír la totalidad de los empleados del consorcio. El artículo 18.7 de la LPGE del año 21 que se cita en la propuesta de la presidenta del consorcio y que se somete a debate y votación no se menciona en el informe de la intervención municipal. Y dice así, 7. Lo dispuesto en los apartados anteriores debe entenderse sin perjuicio de las adecuaciones retributivas que con carácter singular y excepcional resulten imprescindibles por el contenido de los puestos de trabajo, por la variación del número de efectivos asignados a cada programa o por el grado de consecución de los objetivos fijados al mismo. Subrayamos que la señora alcaldesa en el pasado pleno del 18 de noviembre, después de 6 años de gobierno municipal por el PSOE i més por Alcúdia, dijo: ara estan fent un reglament de productivitat perquè els informes sempre són negatius quan un regidor proposa donar una productivitat i són negatius perquè, entre altres coses, no tenim cap reglament aprovat aquí. Es una de las cosas que ahora están trabajando. Nos preguntamos si estas afirmaciones de la señora alcaldesa serían o no palabras vacías de contenido, pero la pregunta es, ¿cuál es el programa? ¿Cuál es la variación de efectivos? ¿Hay objetivos marcados? Porque si no los hay, la verdad es que o se desconoce el grado de consecución, el tema de la productividad es un tema, es una entelequia. Después, estamos ante una entelequia que retribuye con productividad lo que son trabajos de superior categoría. Se pretende obviar este concepto cuando se reconoce expresamente en la memoria del consorcio y se insiste en pagar con productividad lo que debe ser una adecuación de las retribuciones. Notamos a faltar el informe de Secretaría o Departamento de Personal para que ilustren a la corporación sobre dichos asuntos de fondo para que los concejales y concejales voten con conocimiento pleno de los puntos controvertidos. A nuestro juicio es una prueba más de la falta de transparencia del gobierno municipal. Jo crec que l'informe està prou clar, se desestimen les seves al·legacions. En principi, que cap de les sol·licituds que realitza estan incloses en un dels casos estipulats per l'article 170.2. Per tant, me sembla molt bé. Vostre element ens acusa de falta de transparència, ja l'he dit abans, no tenim res que amagar i intentant fer-ho a dins la possibilitat que tenim el millor possible. Més preguntes o més intervencions? Passam a votació.
Sí. Sí. Aui, Sí. Pep, Sí. José Manuel. No. El resultat de la votació que serien 9 a favor. 9, sí. 4 abstencions i 4 no. Passam al punt número 8. Menys no se m'oblida ara. Prèvia ratificació de la inclusió del present punt de l'ordre del dia, examen i aprovació, proposta de reconeixement extrajudicial de crèdit 6/2021. Ratificau l'inclusió? Sí. Els telemàtics també? Gràcies. Queda ratificada la inclusió per unanimitat. Sí. Joana Maria, per favor. Sí, d'una aprovació un reconeixement oficial de crèdit en total de 29.909,99 és la relació número 220 i bueno, tenim les factures en el llistat. No sé si hi ha qualque pregunta. Bueno, jo és que tinc dubtes, perquè com que no ho hem pogut demanar, perquè l'Ajuntament estava tancat, era per si me podríeu resoldre. Per exemple, hi ha el lloguer de protecció civil, que és que no hi ha contracte, o només fins a mig any. No, és que no he arribat a entendre perquè hi ha les factures només a partir de juliol. Sí, bueno, aquestes factures havien arribades, el que passa és que no hi havia crèdit a la partida. Se'ls havia menjat per vinculació, havien agafat altres partides del mateix pressupost de protecció civil. Perquè, clar, sabíeu que això costava el mateix cada mes, no, Rivera? Evident. Per això, vull dir que Sí, m'estranyava, perquè si tens una partida, sapigués el que te costarà l'any, no entenc com la partida s'ha quedat insuficient. Bé, de Després totes hi ha maneres, també, si me permets, faré una observació. Va passar això amb la partida perquè si hi ha hagut una sèrie de circumstàncies on ha intervingut protecció civil i, clar, per la quantitat d'intervenció que s'han hagut de fer, s'han anat gastant partides i que xupava d'una i de l'altra. Per això. Bueno, s'hagués pogut fer una modificació, vull dir, augmentar la partida. És el que s'ha fet i per això va anar a reconeixement. I per això el doim a reconeixement. Igual que el menjars de protecció civil, sabem que quan hi ha un Ironman això, és que no estava previst, per Sí, lo hi ha mateix. coses que no estaven previstes, no? Vull dir, focs, etc. Inundacions, també. No, bueno, aquí no n'hi ha cap d'aquestes. Després, lo de la memòria històrica i promoció i difusió patrimoni cultural, el mateix, no hi havia partida, no pensàveu fer-ho, no... Sí que hi havia insuficient, partida. també. Sí que hi havia És que partida. com que veig que hi ha moltes factures de, vull dir, conceptes iguals... Sí, sí que hi havia partida, el que passa que s'havia exhaurida perquè se va fer coses extres. Hi va haver una exposició que se va menjar part d'aquesta partida. Igualment en la fira. La fira no va haver crèdit suficient, tampoc. La partida de la fira, perquè hi ha sonorització, il·luminació, concert de la fira, vull dir que el bany de la fira són coses, vull dir que són de cada any, vull dir, no és que sigui una cosa excepcional. No, enguany no. Baix per lo del Covid. El pressupost era molt més baix, no sabien si se podria fer o no, i en vista que se va poder fer, se va incloure més crèdit per poder-lo fer-la tal com se va fer finalment. Però el crèdit inicial era molt més baix que altres anys perquè no teníem previsió si se podria fer o no, igual que el crèdit de festes i altres crèdits que com que no ho sabíem a principi d'any se va aprovar amb un crèdit inferior, però no la meitat, molt manco de la meitat d'altres anys perquè no sabíem si se podria fer o no. En vista que s'ha pogut fer, s'ha afegit el crèdit. I després, el darrer, hi ha una senyor, bueno, que és de classes de català i també tenim professors, vull dir, de català. És que no entenem
perquè hi ha... Bé, perquè varen tenir 92 alumnes matriculats i varen poder agafar professors de reforç. A part que les escoles, en el tema Covid, moltes escoles havien xapat la classe en dues classes. Això és història. Com que no hi ha comissió, necessita tenir dubtes segons quines factures. I tant. Més intervencions. Passam a votació. Sí. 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 Agui. Sí. Pep. Sí. José Manuel. José Manuel. José Manuel, tens el micro apagat. Sí. ¿Me escuchas ahora? Sí, ahora sí. En mi voto es no. Val, perfecte. Els dates de votació, 10 sí, 5 abstencions, 6 abstencions i un no. Val, gràcies. Passam al punt número 9. Donar compte de l'informe de fiscalització de la intervenció de la justificació de les aportacions als grups municipals de l'exercici 2020. Sí, només es dona compte, aquí es dona compte de l'informe d'intervenció del 22 de desembre relatiu a la justificació de les aportacions efectuades als grups polítics municipals de l'exercici 2020. Es dona compte. Sí, es dona compte. És plenari? Sí. Clar que va. Bueno, llavors ho donau per assabentats. Val, moltíssimes gràcies per estar connectats i per ser aquí. I bé, ens veurem aviat. Gràcies. Bon dia a tots. 9:42. Bon dia a tots, bones festes. Bones festes. Certificats. Sí. Els costes els primers, per poder-ho enviar.